La volta passada, l'onada de neu que va cobrir amb un blanc mant la comunitat, el vent i la pluja demanen pas i causen molts problemes en alguns punts de la província d'Alacant. Fitur 2017 tanca amb el rècord de 245.000 visitants. La Comunitat Valenciana presenta les campanyes turístiques de les 6 marques que representa. Entra en vigor el sistema que regula la devolució de les clàusules sòl. Avui dilluns es pot començar a presentar les reclamacions. La campiona olímpica de bàdminton, Carolina Marín, rep el premi Xistar, que otorga la comunitat xinesa en Espanya a persones, empreses i institucions que acosten les cultures dels dos països. Senyores, senyors, molt bona nit. Gràcies per la seva atenció. Benvinguts a la segona edició de Notícies 12, que una setmana més obrim novament parlant de l'oratge, encara que les temperatures, això sí, continuen baixes i que l'alerta no s'ha acabat per a la zona prelitoral i la costa mediterrània, i ja sembla que el pitjor d'aquest episodi meteorològic ha terminat. Una volta passada l'onada de neu que va cobrir amb un blanc mant la comunitat valenciana, el vent i la pluja han demanat pas i han causat molts problemes en alguns punts de la província d'Alacant. Posem com a exemple la platja d'Altea o el castell de Planes. Alerta en les tres províncies de la comunitat pel temporal marítim. Castelló, Alacant i València es troben sota avís taronja per vents del nord i nord-est força buit i ones de 4 a 5 metres, i en aquestes dues últimes províncies s'activa l'avís groc per pluges que podrien arribar als 60 litres per metre quadrat en 12 hores. Com els hem dit, el temporal marítim causa greus destrosses en passejos del litoral valencià. Gandia, de fet, va suspendre les seues activitats esportives a l'aire lliure davant el perill de fort vent. L'autovia A3, que va estar tallada, va provocar que 200 camions estigueren detinguts durant hores. Des de la Generalitat Valenciana, el president, davant d'esta situació, va dir que havien sigut unes nits complicades i difícils i que s'estudiarà què ha passat, si manca de previsió o excés de confiança. Ha pasado, estoy aquí desde las 8, que me, desde las 8 de la tarde que me apartaron los guardias. Nada, pues llegué, me aparqué ahí en el camión y ya está. Voy dirección Villarangos, cargado de naranja, y aquí estamos parados esta mañana a las 4 de la mañana, que nos han sacado aquí la carretera y a esperar. Esta ha sigut la situació durant tot el cap de setmana, encara que sembla que avui ja s'ha estabilitzat la meteorologia i tot ha tornat a la calma. Durant el cap de setmana han sigut moltes les persones que han patit talls en el subministrament elèctric, destrosses en vivendes, caiguda d'arbres, immobiliari urbà i grans embossos de tràfic per carretera i per tren. Ara és el moment d'analitzar què ha passat i estudiar si va haver-hi falta de previsió, excés de confiança o a tot va agafar per sorpresa el temporal. Yo creo que hay que estudiar bien qué ha pasado y por qué ha pasado, porque efectivamente a muchas personas ha sido una noche muy, muy difícil, extraordinariamente complicada, como también todo lo que ha sido en la conexión ferroviaria, porque bueno, pues ha habido también el problema de Albacete, ha generado unos problemas grandes en la conexión con Alicante, y después también la propia, digamos, dinámica de interconexión ferroviaria, que finalmente ha hecho que bueno, pues que muchas personas hayan estado atrapadas, alrededor de 4 o 5 mil personas. Milers de viatgers que tornaven de Fitur el cap de setmana es van quedar atrapats. Alcaldes, regidors, tècnics de turisme i visitants de la Fira de Turisme van passar una nit en el tren i uns altres la van passar en el cotxe, en el camió o, amb sort, en un hotel de carretera. El cap de setmana ha sigut molt inestable meteorològicament parlant. Després de les nevades, les fortes pluges i el vent han provocat destrosses, embossos i situacions de risc. Però ara sí, ja es pot dir que després de la tempesta ha arribat la calma. Les eixides de particulars per a veure la neu obstaculitzen els treballs d'emergència en València, i és que, tot i les advertències dels servicis d'emergència, durant aquest cap de setmana molts veïns han anat a veure la neu a llocs amb potencial perill. Afortunadament, no hi ha hagut accidents de gravetat. Els nombrosos desplaçaments de ciutadans que diumenge es van traslladar en vehicles particulars a les comarques de l'interior de la comunitat per veure les nevades van obstaculitzar els treballs de socorro i abastiment que realitzen els servicis d'emergències, principalment a les comarques de la Plana d'Utiel-Requena, en la província de València, i als ports, en la de Castelló.
La Fira de Turisme de Madrid, Fitur 2017, tanca amb el rècord de 245.000 visitants, un 6% més que en la del 2015. La Comunitat Valenciana ha presentat les campanyes turístiques de les 6 marques que representa. La Comunitat Valenciana ha participat amb una gran presència en la Fira de Turisme Fitur, que s'ha celebrat durant tot el cap de setmana a Madrid, on la província d'Alacant ha protagonitzat excel·lents campanyes de promoció que l'han fet visible al món sencer, sota la tutela de la marca Costa Blanca de la Diputació Provincial d'Alacant. El objetivo es que el turismo funcione mejor y para eso la Diputación trabaja con independencia del color político con todas las administraciones, con el Ayuntamiento de Alicante, con los 141 ayuntamientos de la provincia de Alicante, con la Generalitat Valenciana y por supuesto con el Gobierno de España a través de Tour España. El ret d'enguany és mantindre les bones dades aconseguides en 2017, on s'han aconseguit rècords de xifres de visitants. Este año hemos tenido más de 12.300.000 pasajeros en nuestro aeropuerto, Alicante-Elche. Hemos superado los 16 millones de pernotaciones, 8 millones de pernotaciones de turismo nacional. Y lo que pretendemos es seguir superando esos retos e intentar también la desestacionalización de nuestra oferta turística. Sí, bueno, estamos en una etapa por fin de crecimiento, venimos de una etapa de recesión económica y esa recesión económica yo creo que el sector del turismo ha sido el que mejor lo ha aguantado, ¿no? Los datos están ahí, pero efectivamente 2016 ha sido un año de récords y bueno, todo lo que parece ser el 2017 debe de comportarse en este sentido, ¿no? El 2017 debería de acabar pues, con un crecimiento, si no de similares características al 2016, yo me conformaría con un 10% de crecimiento, con lo cual esta cifra hace algunos años era totalmente impensable. La majoria dels pobles turístics de la província d'Alacant van estar sota la marca Costa Blanca, encara que la ciutat d'Alacant ha estrenat marca pròpia enguany, cosa que, segons l'alcalde de la ciutat, li aporta una oportunitat d'augmentar la captació de visitants. Y el tener marca significa tener stand propio, tenemos un stand de 50 metros donde estamos ahora mismo para poder cerrar los operadores privados, los negocios que quieren en torno a la ciudad de Alicante y para poder ofertar lo mejor de nosotros, ¿no? Y al lado tenemos la hoguera, 40 metros, y creo que tenemos por primera vez muchísimo tiempo una presencia importantísima en Fitur, más allá de la que teníamos dentro del paraguas de Costa Blanca. Un dels reptes turístics i culturals de la ciutat d'Alacant és la declaració del castell de Santa Bàrbara com a patrimoni cultural de la humanitat, projecte que des del consistori ja s'està treballant amb vista a 2018. Empezaremos este año los trámites, a ver si en el año 2018 podemos entrar en el concurso, digamos, para que nos lo otorguen. Pero de forma paralela sería importantísimo a nivel, desde el punto de vista turístico sería importantísimo. El turisme és un dels assumptes en el qual tots els grups polítics de la ciutat estan més units. En Fitur també van estar els regidors del Partit Popular en l'Ajuntament d'Alacant. En estas ocasiones hay que estar absolutamente todos apoyando porque es el crecimiento y es la riqueza de todos los alicantinos. Es la primera obligación que como políticos y como representantes tenemos, el respaldar todas estas iniciativas que al final, a lo largo del año, se traducen precisamente en riqueza, en generación de empleo para Alicante y para su provincia. La provincia d'Alacant es marca el gran objectiu de la desestacionalització del turisme i fomentar el turisme d'interior amb la ruta de castells, el turisme gastronòmic i altres ofertes que poden atraure a visitants a esta província. I sense abandonar els esdeveniments de promoció turística celebrats a Madrid amb motiu de Fitur, ens eixim de la fira perquè vora 10.000 madrilenys i turistes van col·lapsar el centre de la capital per a disfrutar amb la desfilada de les festes tradicionals de la Costa Blanca, celebrat el dissabte per la vesprada. Vora 10.000 madrilenys i turistes han vist sorpresos en les cèntriques carrers de Madrid per la vistositat, el colorit i la música que van acompanyar la gran comitiva de festers procedents de la Costa Blanca. Ataviats amb els vestits típics dels seus municipis d'origen, els alacantins han protagonitzat un espectacular desfile per a mostrar al món la bellesa i singularitat de les festes tradicionals de la província. El gran boato, conformat per un milllar de festers, va recórrer al so de marxes mores i cristianes, pasdobles, xarangues o peces de dolçaina i tabalet, la principal artèria comercial de la capital, deixant al seu pas grans dosis de sorpresa, admiració i entreteniment. Abordar la violència de gènere des de la sanitat, fer visible el problema de la violència i conscienciar les infermeres i la resta de professionals sanitaris sobre la importància de detectar els possibles casos en consulta i, per tant, poder oferir un seguiment i tractament integral. Este és l'objectiu de jornades com les que s'han celebrat en l'Hospital de Sant Joan d'Alacant.
una de cada tres mujeres sufre o ha sufrido maltrato físico o sexual. La sanidad es, en muchos casos, la puerta de entrada al sistema para estas víctimas y una posibilidad de poner fin a su calvario. Salud Pública ha elaborado un protocolo para atender a las mujeres que sufren este tipo de violencia, pero los profesionales tienen todavía muchas barreras. Lo más trascendental es la respuesta sanitaria. Entonces, tendría que responsabilizarse como si detecta una situación de diabetes descompensada, una hipertensión no controlada o circunstancias que están afectando a su salud y que de alguna manera el equipo sanitario no está respondiendo. Entonces tendría que hacer una especie de sesión clínica, solicitar una sesión clínica para poner, compartir aquello que ella está detectando. La falta de formación para hacer un buen cribado, la inseguridad en el manejo de este problema, la dificultad para dar respuesta y ofrecer recursos, la sobrecarga o la frustración al comprobar la ausencia de resultados son algunas de las barreras de los profesionales. Creo que también hay algo que a los profesionales a veces nos para mucho, que es ¿para qué voy a actuar si la mujer no quiere denunciar, ¿no? Y en ocasiones genera frustración o puede llegar a generar pues, burnout o cosas por el estilo, ¿no? Entonces es fundamental comprender el proceso por el que pasa una mujer víctima de malos tratos, cómo puede tener la habilidad emocional, cómo pueden ser contrarias en sus discursos, todo lo que engloba la violencia de género, que es un problema muy complejo, para poder entenderlas y posicionarnos un poquito en su lugar. Está fallando la sociedad y estamos fallando todos y todas, es decir, en el momento que no hay una respuesta de manera proporcional a un problema que viene sufriendo 700.000 mujeres al año y que de esas 700.000 mujeres 60 son asesinadas, pues quiere decir que eso ocurra año tras año, es que no estamos siendo capaces de abordar las causas y nos estamos centrando demasiado sobre los resultados, pero no sobre todos los resultados, sino sobre resultados en términos de gravedad. Mejorar la coordinación entre atención primaria y hospitalaria con una única historia clínica, más formación en habilidades de comunicación con las víctimas y la posibilidad de ofrecer un tratamiento integral como en cualquier otra especialidad son algunas de las demandas para atender mejor a las mujeres maltratadas. Si no la hacemos visible, no existe. Entonces, todas estas cosas ayudan a visibilizarla para poder actuar sobre ella. No todas las mujeres están capacitadas para expresar su sentimiento y su problema de una forma abierta y los profesionales tampoco tienen las habilidades para saber llegar a introducirse en el tema que nos aborda, ¿no? Esa es la realidad con la que nosotros nos encontramos con el cribado, las sobrecargas asistenciales, las faltas de tiempo dentro de las consultas para poder generar un ambiente cálido y de intimidad donde la mujer se pueda expresar. Tenemos una serie de barreras que tenemos que superar. Entre enero y agosto, enfermeras y médicos han conseguido sacar a la luz 1.659 casos de maltratos en la Comunidad Valenciana. Els directors i directores de 21 de les 22 estructures pròpies d'investigació de la Universitat Politècnica de València han pres possessió del seu càrrec en un acte celebrat en la sala de juntes del rectorat. El director del Centre d'Investigació en Mètodes de Producció de Software, Òscar Pastor, ha parlat en nom de tots com coordinador. Los directores y directoras de 21 de las 22 estructuras propias de investigación de la Universidad Politécnica de Valencia han tomado posesión de su cargo en un acto celebrado en la sala de juntas del rectorado. El director del Centro de Investigación en Métodos de Producción de Software, Óscar Pastor, ha hablado en nombre de todos como coordinador de la SEPI de la UPV. La importancia que tiene dentro del tejido investigador la Universidad Politécnica, el cuidado de lo que serían las células del organismo investigador, que son las EPIs, son los núcleos más pequeños a partir de los cuales, si esas células funcionan bien, todo el sistema, todo el cuerpo investigador funciona bien. Incidir un poco en la importancia que tiene el cuidar esa unidad funcional básica de la investigación para que a partir de ahí pues puedan generarse moléculas más grandes, que puedan generarse células más grandes, unidades funcionales más grandes, que son los institutos de investigación, a partir de los cuales pues la política investigadora de la Politécnica tenga sentido y sea fructífera. Por su parte, el rector Francisco Mora ha hablado de la importancia de la SEPI para el desarrollo de la actividad investigadora en la Universidad Politécnica de Valencia. Un acto de agradecimiento a la labor de los directores salientes, de los directores entrantes, y mencionar que gracias a la contribución de todos ellos, pues esta universidad ocupa una posición destacada, ¿no? Además, con la importancia que tiene la investigación en lo que es formación de estudiantes de grado, máster, por supuesto, doctorado, transferencia de conocimiento, innovación, creación de empresas, es decir, todo lo que hay en torno a la esfera de las EPIs, institutos y grupos de investigación. De los 22 directores y directoras electos, 16 repiten en el cargo, los otros 6 se estrenan como directores. Es el caso de los centros de investigación Arte y Entorno, Gestión de Empresas e Ingeniería Mecánica.
el Centro Valenciano de Estudios sobre el Riego, el Instituto de Investigación para la Gestión Integrada de Zonas Costeras y el de Transporte y Territorio. L'Escola de Friquis arriba a Beniardà. És un projecte de la Universitat Miguel Hernández que pretén fomentar les ciències, la informàtica i les matemàtiques entre els alumnes de primària. L'experiència s'ha extès per la geografia alacantina i arriba a racons diminuts de la província, com Beniardà, que és un xicotet poble de la Vall de Guadalest. Arribem a Beniardà en busca de friquis. En este xicotet poble de la Vall de Guadalest, que no arriba a 200 habitants, hi ha una escola diminuta on tots els alumnes han esdevingut friquis. És, potser, el col·legi més singular on fan Escola de Friquis, un projecte de la Universitat Miguel Hernández per a incentivar les vocacions científiques entre els més menuts. Estos que veuen tenen entre 5 i 12 anys. Comparteixen aula, mestra i moltes ganes d'aprendre a programar ordinadors. Jo no sé en els altres col·legis com ho fan l'activitat, però bueno, jo no sóc la monitora de la universitat com ho tenen els altres llocs, jo sóc la mestra d'ací, que voluntàriament ho faig. I els xiquets estan encantats, crec jo, s'ho passen bé. Sí, a veure, mira. Superbé. Què? Us agrada la de l'escola de friquis? Sí. En acabar la classe ordinària, se'n van a l'escola de friquis. I sent en filera. Les mares esperen a la porta amb el berenar a la mà, contentes perquè este projecte hagi arribat a un lloc tan amagat. Tot el que he relacionat a la informàtica, perquè és el futur, és molt important que quan d'altres comencin, millor. Al final del carreró hi ha l'aula de cultura on es fa l'escola de friquis. Abans juguen un pilla-pilla ràpid i de nou cap a dins. Així han de compartir ordinadors perquè no n'hi ha prou per a tots. En aquesta etapa inicial, els alumnes aprenen a programar només moviments bàsics. Aquí hi ha uns requadres i hem de posar, per exemple, avançar o girar a la dreta, a l'esquerra. La finalitat d'aquest joc és dur a aquesta xica a la seva casa del Minecraft. Este projecte de la Universitat Miguel Hernández, on participen més de 250 alumnes, no ha fet més que començar. L'objectiu és a llarg termini i s'anirà ampliant a d'altres col·legis de tota la província. Estos xicotets friquis s'ho passen tan bé que no tenen pressa en eixir de classe. Així és que ens anem nosaltres. Ximo Puig informa sobre la conferència de presidents en un ple que vota 5 lleis. Serà este dijous en les Corts Valencianes, on el president comunicarà les passes donades a Madrid. Posteriorment es votaran els projectes de llei de funció social de la vivenda per a pal·liar i reduir la pobresa energètica, electricitat, aigua i gas en la Comunitat Valenciana i la de creació de l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, compareixerà este dijous en les Corts Valencianes per a informar sobre la conferència de presidents celebrada dimarts passat a Madrid en una sessió plenària en la qual es votarà un total de 5 lleis. El ple del Parlament Valencià arrencarà dimecres al matí amb la designació de dos candidats a magistrats del Tribunal Constitucional, una vegada que demà finalitzi el termini per a la presentació de candidatures per part dels grups parlamentaris polítics en les Corts Valencianes. Posteriorment es votaran els projectes de llei de funció social de l'habitatge per a pal·liar i reduir la pobresa energètica a la Comunitat Valenciana i la de creació de l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta de les Emergències. Dijous a la vesprada serà el torn de la sessió de control als membres del govern valencià, als qui, entre altres qüestions, se'ls preguntarà pel suport a l'autoconsum i a les energies renovables, el problema de la carretera del Saler CB500 o el pla d'acció territorial de la infraestructura verda del litoral. L'activitat parlamentària d'esta setmana es completa amb la reunió de la subcomissió per a l'estudi de la gestió de l'aigua i de la comissió especial de l'estudi sobre la possibilitat d'una àmplia reforma de l'Estatut d'Autonomia que seguiran amb les rondes de compareixences previstes.
2017 serà l'any del nou Cabanyal amb l'inici de les obres de rehabilitació i regeneració. Des de l'Ajuntament de València s'informa que enguany es materialitzarà la nova etapa que s'ha iniciat en el barri amb una inversió global que ascendeix a 36,4 milions d'euros, que suposarà la rehabilitació de més de 130 edificis privats, 600 habitatges, la reurbanització de 22 carrers o també la construcció de nous equipaments per al barri. 2017 serà l'any del nou Cabanyal Canyamelar, amb l'inici de les obres de rehabilitació i regeneració del barri, que per primera vegada està rebent l'atenció que es mereix per part de les administracions. Així s'ha expressat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, acompanyada pel secretari autonòmic Josep Vicent Boira. 2017, l'any del nou Cabanyal, tots els projectes que gestiona la Generalitat començaran a materialitzar-se, començaran les obres i, per tant, 2017 coincidint en els 120 anys de l'annexió, per primera vegada el Cabanyal rebrà l'atenció que se mereix de l'administració pública. Per la seva banda, Boira ha recordat l'abandonament que havia patit el barri durant els últims anys i ha remarcat que 2017 significarà un canvi d'estratègia per al Cabanyal. Estos anys han sigut uns anys perduts per al Cabanyal. Per tant, 2017, coincidint en estos 120 anys de l'annexió, significarà un canvi d'estratègia per al barri del Cabanyal. El barri rebrà més de 36 milions d'euros gestionats per la Generalitat amb diferents administracions que supondran la rehabilitació de més de 130 edificis privats i 600 habitatges, millora de 22 carrers o equipaments per al Cabanyal. El Consell aprova l'avantprojecte de llei reguladora de l'Institut Valencià d'Art Modern. El govern valencià ofereix la seva confiança a l'avantprojecte de llei de la Generalitat reguladora de l'Institut Valencià d'Art Modern, l'IVAM. Este text deroga la regulació anterior, que és de 1986, que per tant portava ja vigent 30 anys i pretén realitzar una profunda modernització del règim de la institució, que pretén guanyar en agilitat administrativa i simplificació de tràmits. La nova llei, que ara es explicarà en profunditat el conseller, materialitza un compromís del Seminari de Morella, consagra l'autonomia artística de l'IVAM i aposta per la transparència i la democratització del seu funcionament. Volem una nova llei de l'IVAM que permeta a l'Institut Valencià d'Art Modern ser molt més dinàmic, adaptar-se molt més a la realitat del segle XXI i, per tant, donar resposta a les necessitats que tenen espais expositius com l'IVAM a l'actualitat i que l'any 86 no tenien, no? I que hem hagut de millorar i que pensem que posen l'IVAM en una molt bona posició de cara a tornar a ser un dels referents culturals del nostre territori. Per una altra banda, també fem que l'IVAM estiga molt més participat també per la ciutadania i pels agents del món de la cultura. Es tracta, en definitiva, que la gent jove no siga només consumidora o espectadora de les polítiques de joventut, sinó protagonista d'aquestes polítiques. Cal destacar un nou tram d'edat, es considera persona jove dels 12 als 30 anys, abans era des dels 14 anys. Esta nova regulació el que vol és alinear-se amb l'edat en què els joves canvien de cicle escolar i entren en una nova etapa, no tan sols educativa, sinó també de socialització i vital, com és el pas de l'escola a l'institut. S'estableixen les directrius que hauran de regir les polítiques de joventut i que tenen com a fonament els principis d'integralitat, transversalitat, proximitat, universalitat i igualtat. S'estableix la corresponsabilitat i participació de les persones joves, tant en el disseny com en l'execució de les polítiques que els afecten. S'enuncia una llista de drets reconeguts a les persones joves com a un grup demogràfic de necessitats pròpies. L'Institut Valencià de la Joventut, que queda configurat com un organisme autònom de la Generalitat, recuperant el nom ordinari Institut Valencià de la Joventut. S'estableix una nova composició del Consell Rector, donant cabuda a una major participació de joves, el 50% de presència en el Consell Rector, és a dir, serà paritari, administració i representants del teixit associatiu juvenil. Es preveu també la participació als 16 anys en les consultes públiques, aquestes que estan previstes en la llei de transparència, bon govern i participació ciutadana. Investiguen la troballa d'unes restes humanes en una platja d'Alacant. La policia va trobar aquestes restes òssies d'una persona no identificada en la platja del Saladar de Aguamarga, en el terme municipal d'Alacant.
Es tracta de la calavera i de diversos ossos que van ser trobats per un home que passejava per la zona, encara que este no va comunicar la troballa fins al matí a una parella de la policia local. Després de donar avís a la policia judicial de la Policia Nacional i al Forens, tot apunta que els restes ossis podrien correspondre a una única persona i que podria haver mort fa uns 20 anys. Els investigadors desconeixen si les restes han arribat a la platja des del mar pel fort temporal o si, pel contrari, estava soterrat en l'arena i han sigut precisament la intensitat de les onades dels últims dies les que han propiciat que quedara al descobert. 5 detinguts en Castelló relacionats amb un servici de venda de cocaïna a les 24 hores. La Policia Nacional ha detingut en Castelló 5 persones que formaven part d'una organització criminal dedicada al tràfic de drogues que oferia un servici 24 hores de venda de cocaïna i tenia més de 80 clients consumidors. La policia ha desmantellat el pis franc que els arrestats tenien en el Raval Universitari de Castelló de la Plana i que utilitzaven com laboratori on cuinaven la cocaïna per a preparar-la per a la seva distribució. Entre els detinguts es troben els dos caps de la xarxa, els seus col·laboradors i un client que va ser sorprès després de comprar un quilo de cocaïna de gran puresa. 4 dels arrestats ja han ingressat en presó. Els clients de la xarxa eren atesos les 24 hores del dia i eren tant majoristes que després revenien la droga com consumidors. El mosaic dels 12 treballs d'Hèrcules de Llíria a Madrid. L'alcalde d'esta ciutat històrica valenciana, Manolo Cibera, va visitar el Museu Arqueològic Nacional amb motiu de la preparació dels actes del centenari del descobriment a Llíria d'esta impressionant peça romana. Andrés Carretero, director del Museu Arqueològic Nacional, i la seva subdirectora, Carmen Marcos, van rebre la visita de l'alcalde de Llíria, Manolo Cibera, junt al majestuós mosaic dels 12 treballs d'Hèrcules. Desperta una verdadera emoció poder estar junt a un tresor, junt a una joia de Llíria, que gràcies al Museu Arqueològic Nacional se conserva en unes condicions extraordinàries i que permet fer aquest recorregut el nostre avantpassat, conèixer-nos millor i saber que tenim un futur extraordinari des de la nostra ciutat. Encetar un marc d'estreta col·laboració amb el prestigiós museu que alberga una obra tan singular per a Llíria i visitada per turistes de tot el món ha estat l'objectiu d'aquesta primera presa de contacte. Estem molt agraïts al director i a la subdirectora per aquesta acollida i, evidentment necessitem tindre un contacte directe, a dependre de qui està, primer, que són la màxima autoritat nacional en el que és la conservació i difusió d'este patrimoni arqueològic, i diria que hem de dependre molt i que hem d'estar en aquesta estreta col·laboració amb ells, en aquesta estreta relació, per a poder anar sumant i anar posant en valor tot el nostre patrimoni. Tot perquè el centenari de la troballa del mosaic a la coneguda com a Cap Orcar de Llíria siga un esdeveniment amb la major difusió i col·laboració que permet augmentar el valor del patrimoni històric referencial que té la ciutat. El patrimoni històric és el futur de la ciutat de Llíria. Hi ha que pensar també que mosaics amb la representació dels treballs d'Hèrcules hi ha molt pocs. Han aparegut alguns recentment, però així i tot encara no arriben al nivell del de Llíria. I el de Llíria, a més, és un dels més complets. Es representen els 12 treballs d'Hèrcules, es representa l'escena central d'Omfàlia completa i, a més, es representa també allò simbòlic, que és l'habitació del senyor, l'habitació principal de la casa. Llíria i el Museu Arqueològic Nacional comencen a caminar junts en el centenari dels 12 treballs d'Hèrcules. La celebració de la processó solemne de Sor Letícia de la Cruz Aquino en el convent de Clarisses d'Elx. Durant l'acte, la postulant candidata a ser monja demana ser admesa a esta professó de per vida per a formar part de la congregació. Esta imagen, dedicada a la Virgen María, era bendecida al inicio de una nueva celebración en el monasterio de las Clarisas de Elche. En el ámbito del quinto centenario de su presencia en esta ciudad, las Clarisas han celebrado la profesión solemne de una de sus hermanas, Sor Letícia de la Cruz Aquino López. Fue el sábado 14 de enero. La Eucaristía era presidida por el sacerdote franciscano Juan Carlos Moya. Los momentos más importantes de este rito son: aquí estoy,
La candidata pide ser admitida a esta profesión perpetua. Acabada la homilía, acepta, respondiendo a varias preguntas, el modo de vida que va a acoger. Seguidamente, la comunidad ora por ella a Dios, mientras la profesa está postrada en tierra. Después, ante la abadesa, lee la fórmula de la profesión y la firma sobre el altar. Prometo y hago voto a Dios omnipotente de vivir por todo el tiempo de mi vida en castidad, sin propio, en obediencia y en clausura. A continuación, el sacerdote dice sobre ella una oración de bendición y finalmente recibe dos signos de consagración: el anillo, como esposa de Jesucristo, y la corona de espinas, signo de compromiso con Cristo crucificado. Con un abrazo, las hermanas la reciben en la comunidad. Nuestra enhorabuena a Sor Leticia y a toda la comunidad de Clarisas de Elche. Al final, l'oratge va respectar una de les cites més importants del calendari esportiu espanyol pel que fa a les mitges maratons, i és que la de Santa Pola, a Alacant, està considerada com la quarta més important d'Espanya i, de fet, és una prova internacional. No va ploure, però va fer molt de fred i d'aire. Es tracta de l'edició número 28 de la mitja marató internacional Villa de Santa Pola 2017. Enguany, més de 8.500 corredors en una de les curses més populars de la província d'Alacant i del món. La mitja marató internacional de Santa Pola va estrenar el diumenge l'etiqueta de bronze i va estar a punt d'arribar als rècords de la prova en categoria masculina i femenina. Amb 8.000 inscrits un any més, van ser 7.200 els que van prendre l'eixida en una jornada agradable, on fins i tot va lluir el sol, si bé el vent que resistia a marxar-se després d'una setmana de temporal va impedir que molts rebaixaren les seues marques, entre ells els favorits. El keniata Peter Kirui es va imposar en esta 28a edició de la prova amb un temps d'una hora 55 segons, a 40 segons del millor registre que ostenta des del 2012 el seu compatriota Vicent Llàtor, amb una hora 15 segons. Doble cita festera el mateix cap de setmana per a la localitat de la cantina d'Elda, la desfilada del mig any dels moros i cristians i el trasllat de Sant Antoni. Els actes de la mitja festa van començar dissabte passat. Ha celebrat durant el cap de setmana els actes centrals de la mitja festa de moros i cristians en honor al seu patró Sant Anton, Sant Antonio Abad. El passat 17 de gener van celebrar la benedicció d'animals i la foguera de Sant Anton. Durant el cap de setmana passat ja van haver-hi actes previs, com la desfilada de colles i bandes de música. I esta setmana han tingut lloc els jocs i danses tradicionals, la proclamació de nous càrrecs festers i la desfilada de la mitja festa. Els actes de la mitja festa d'Elda van començar dissabte al matí amb cercavilles i amb coets, anunciant que la ciutat estava vivint un intens cap de setmana. A la vesprada, la comparsa d'estudiants va ser l'encarregada de portar el sant cap a l'església de Santa Anna, on finalitza l'acte amb el passodoble a Sant Anton. Diumenge, la festa i la devoció es van unir en el temple de Santa Anna, on es va dur a terme la proclamació de capitans i bandereres i, com a colofó per a culminar la celebració, el diumenge a migdia es va celebrar la desfilada de la mitja festa amb la participació de capitans i bandereres i les esquadres premiades en les festes de moros i cristians de 2016.
Obrim pàgina esportiva com cada dia de la mà de la nostra companya Isabel Montaño. Parlem de l'Hèrcules que guanya 1-0 al Sabadell en un partit que va controlar però on va acabar patint i demanant a l'àrbitre l'hora. L'Hèrcules de Tevenet va repetir el guió de partits anteriors en Enrico Pérez i va patir més del que era necessari per assignar una victòria que va mereixer per domini del joc i arribades a l'àrea rival. El tècnic sevillà va apostar per Mainz i Berrocal, però no va ser fins al minut 23 quan José Gaspar va obrir el marcador. Bueno, un partido que se nos ha complicado un poquito al final. Hemos empezado bien, marcando pronto y bueno, creíamos que el segundo podía llegar en cualquier momento, no ha llegado y al final pues a sufrir. Sí, tres puntos que necesitábamos, que sabíamos que no se podían escapar de casa y bueno, contentos porque eran fundamentales para estar arriba. Llevaba mucho tiempo sin marcar y contento por el gol y por los tres puntos. El triunf permet a l'Hèrcules ascendir dos places, col·locar-se tercer i retallar dos al líder Barcelona B, que la setmana que ve rep l'Alcoià segon de la taula. Els blanquiblaus van guanyar 5 partits dels últims 6 i continuen creixent a l'espera que Chechu, Nieto i Javi Flores estiguen a punt. Encetem la setmana com cada dia i com la setmana passada, on l'oratge va tindre tant de protagonisme mirant la previsió meteorològica. Molta atenció a l'oratge. Després d'uns quants dies amb fred, neu, pluja i vent, tot torna a la normalitat en la Comunitat Valenciana. Per a demà els cels estaran clars, sense núvols, i les temperatures mínimes i màximes pujaran entre 2 i 4 graus. La tendència és que dimecres continuï bon temps i dijous tornaran els núvols i s'espera que per al cap de setmana baixin les temperatures i tornen les pluges a les províncies d'Alacant i València. En pàgina ens ocupem de notícies d'àmbit nacional. Entra en vigor el sistema que regula la devolució de les clàusules sòl. Avui dilluns es pot començar a presentar les reclamacions. El govern ha aprovat un reial decret llei que garantirà que els afectats per les clàusules sòl puguin cobrar en efectiu la devolució dels imports en un termini màxim de 3 mesos mitjançant un mecanisme extrajudicial. Con su publicación, hoy en el Boletín Oficial del Estado entra en vigor el sistema extrajudicial que permitirá a 1,5 millones de afectados por las cláusulas suelo cobrar en efectivo y en un máximo de 3 meses el dinero que pagaron de más. La banca tiene un mes de plazo para tomar las medidas necesarias para cumplir con el mecanismo. Los consumidores podrán presentar sus reclamaciones a su entidad a partir del próximo lunes. Luis de Guindos, ministro de Economía. Una vez recibida dicha reclamación, la entidad debe remitir al consumidor el cálculo de la cantidad a devolver, incluyendo, en su caso, los intereses. O alternativamente, las razones por las cuales considera la entidad que no considera no pertinente la reclamación por ser no procedente. Una vez recibida la comunicación, el consumidor deberá manifestar si está de acuerdo con el cálculo y si lo está, se realizará por parte de la entidad en efectivo. El consumidor también podrá acordar con el banco otras fórmulas de compensación como la novación de la hipoteca. En este caso, la aceptación por parte del cliente será manuscrita. El dinero devuelto no está sujeto a tributación, aunque quienes hubieran aplicado deducciones por compra de vivienda habitual tendrán que regularizar su situación con Hacienda. De Guindos ha asegurado que el sistema será gratuito para el cliente y obligatorio para la entidad cuando así lo solicite el consumidor. No obstante, el sistema mantiene la vía judicial abierta. La secretaria general del PSOE en Andalucía, Susana Díaz, opina sobre la candidatura de Patxi López a la secretaria general del partit. Díaz afirma que no sobra ningú i que l'organització, paraules textuals, seria més útil si tot el món arrimara el muscle i es compromet. Ese partido útil lo es ya y va a ser mucho más útil con todas las capacidades. Y aquí no sobra nadie. Aquí hace falta que todo el mundo arrime el hombro, que ponga lo mejor, que ponga ese talento, ese compromiso con el PSOE, esa responsabilidad con los ciudadanos y con nuestro país. Y en el PSOE no sobra nadie, al revés. Hace falta mucha más gente que venga a colaborar, a ayudar y a devolverle
esa ilusión al conjunto de los ciudadanos que la encarna nuestro partido y que le ha dado los mejores años a este país. Bueno, Pacheco López ha arrancado hoy su carrera hacia esas primarias, a esa candidatura. ¿Qué le dirías a Pacheco López desde aquí? Bueno, todos somos compañeros y amigos porque formamos parte de un mismo partido y estoy convencida que todos los candidatos y candidatas que se presenten van a dar lo mejor de ellos para que este proceso salga bien, porque España está esperando al PSOE y como nos espera, nos necesita y nosotros estaremos a la altura. ¿Y usted qué le puede apoyar? El Partit Popular advertix a Puigdemont que no hi ha llibertat sense respecte a la llei. Ens referim a les paraules del vicesecretari general d'Organització i Electoral del PP, Fernando Martínez Maillo, que ha advertit al president català de la Generalitat, Carles Puigdemont, qui, com saben, pretén convocar un referèndum independentista en setembre. El gobierno de España lo ha dicho, y aquí está el delegado, y a través de sus portavoces también del Partido Popular en Cataluña. Nosotros siempre vamos a tender la mano para el diálogo, para el acuerdo, para el entendimiento, diciéndoles muy claramente al gobierno de la Generalitat de Cataluña que no hay libertad sin respeto a la ley, que para que haya la libertad y libertad de todos y de cada uno de nosotros, la individual y la colectiva, por lo tanto, para que haya democracia es fundamental un valor esencial que es el respeto a la ley. Y por lo tanto, diálogo y entendimiento para mejorar la vida de los catalanes y catalanas. Diálogo y entendimiento para evitar precisamente que haya problemas y colapsos en los hospitales. Para facilitar incluso la mala gestión de la Generalitat precisamente que no es capaz de afrontar esos graves problemas. Para eso van a tener siempre al lado al gobierno, aunque ellos dejen las sillas vacías en la conferencia de presidentes. Afortunadamente los catalanes tienen que estar tranquilos porque el gobierno de España, a pesar de todo, va a seguir representando al conjunto de los catalanes. De eso no vamos a hacer dejación de nuestras funciones. Ni tampoco en ese entendimiento, en ese diálogo, la mantendremos siempre abierto, pero eso sí, lo que no pueden pedirnos, porque ni lo podemos aceptar, ni lo vamos a aceptar porque forma parte de nuestro ADN, es renunciar a lo que es sagrado, que es la unidad de España y es la igualdad de todos los españoles. A eso nunca vamos a renunciar. El líder de Podemos, Pablo Iglesias, assegura que les mobilitzacions socials no són de persones majors i que sí serveixen per algo. A més, ha afegit que no haurien de vindre els que es consideren moderns a dir que les mobilitzacions són coses de majors. D'esta manera, s'expressava textualment en el tancament de la segona assemblea estatal de Vamos, que es va celebrar en la seu de Comissions Obreres. Ahora se ha puesto de moda decir también que movilizarse no sirve, que eso de movilizarse no es útil, que eso es viejo, que eso es una cosa como del pasado. Bueno, tenemos memoria larga y sabemos que si en este país las mujeres avanzaron en sus derechos fue porque se movilizaron. No se nos olvida la lucha de nuestras abuelas. Sabemos que si se consiguieron derechos laborales y derechos democráticos fue porque los trabajadores se organizaron y se movilizaron. Que no venga ningún moderno a decir que movilizarse es una cosa vieja. Tenemos memoria larga. Sin movilizaciones no hay democracia. Sin que la gente se organice no hay democracia ni avances. La Comissió Nacional dels Mercats i Competència va imposar sancions a càrtels per quasi 300 milions d'euros en el passat. Només en 2015 es van desmantellar 14 càrtels i les multes van ascendir a uns 500 milions, una activitat que va continuar en 2016 quan es van detectar organitzacions molt importants en sectors com la recollida de fem, panyals d'incontinència per adults o fins i tot automòbils. En los tres últimos años se han impuesto sanciones aproximadamente por unos 1.000 millones de euros. En el año 2015 se desmantelaron cárteles, hasta 14 cárteles, en el que estaban incursados más de 250 empresas. Y en aquel año 2015 se impusieron aproximadamente 500 millones de euros en sanciones. El desmantelamiento de los cárteles es una prioridad irrenunciable para la CNMC. Y se han detectado y desmantelado cárteles también de notable extensión que llevaban muchos años funcionando, introduciendo elementos negativos de competencia para la sociedad española y también para la calidad de esa sociedad española.
conviene recordar que la función fundamental de la CNMC es proteger a los consumidores y a los usuarios de los servicios de los abusos, ¿eh? Entonces, en ese nuestro ejercicio se han impuesto sanciones por una cifra próxima a los 300 millones de euros. La fragata F-86 Canàries relevarà en les pròximes hores a la seva besona la F-85 Navarra, que en els seus 4 mesos en la missió Sofia de la Unió Europea contra les màfies de trata i contraband d'immigrants en aigües del Mediterrani ha rescatat a 2.675 persones. La fragata española F-85 Navarra vuelve a casa. Lo hace tras 4 meses en el Mediterráneo en la misión Sofía, en los que ha rescatado a 2.675 personas que en precarias embarcaciones arriesgan sus vidas intentando llegar a las costas europeas. Un trabajo humanitario que ha dejado imágenes como esta, el nacimiento de una niña el pasado 23 de diciembre. Su madre había sido rescatada el día anterior frente a las costas de Libia, junto a otras 215 personas que intentaban llegar a Europa. La fragata F-86 Canarias relevará a Navarra. Con una dotación de 220 personas, comenzará su relevo el martes y permanecerá desplegada hasta finales del próximo mes de junio. Según informa el Ministerio de Defensa, ambos buques se encuentran en el puerto siciliano de Augusta, donde están transfiriendo el material necesario para continuar la misión. El objetivo de la Operación Sofía es luchar contra las redes de tráfico de seres humanos. Hasta la fecha, esta misión de la Unión Europea ha salvado a más de 30.000 personas. Más de 300 embarcaciones han sido capturadas y 90 sospechosos han sido procesados por tráfico de personas. Aunque el rescate de personas no figura en una misión de la Operación Sofía, el salvamento es una obligación moral y legal de cualquier dotación de un buque en la mar, subraya Defensa. La línia 8 de metro de Madrid, que connecta l'estació de Nous Ministeris amb l'aeroport Adolfo Suárez Madrid-Barajas, tancarà sencera per obres vora de 3 setmanes, del 26 de gener al 18 d'abril, un temps on se reforçaran i es posaran en marxa mitjans de transport públic alternatius. Atenció, por favor, Metro de Madrid informa. Por trabajos de renovación, desde el próximo 26 de enero y hasta el 18 de abril, permanecerá suspendido el servicio en línea 8 completa. Dispondrán de servicios especiales de autobús sin coste adicional para los clientes de Metro, cuyo trayecto se indica en las estaciones y en las webs de Metro y del Consorcio de Transportes de Madrid. Disculpen las molestias. Para la gente que vivimos fuera y queremos conectar de una forma rápida y económica con cualquier punto de Madrid, pues yo creo que es la mejor solución. Y si va a estar cortada realmente 3 meses, pues a gente como yo, que venimos pues circunstancialmente a Madrid, pues nos va a causar un trastorno. T1, T2, T3. Entonces creo que en estas fechas con ferias y 3 meses la línea entera creo que está fatal cortada. Podrían haber aprovechado en verano y cortarla por trozos. Mucha gente con maletas, con gente que viene a trabajar, gente que va al IFEMA, ¿sabes? Se va a liar muy grande todos los días. Y suponer que si un autobús está lleno, hasta que no venga el siguiente no pueden montar. O sea que puede ser que yo llegue tarde al trabajo.
Espanya i Xipre han liderat l'operació Pandora, una intervenció policial contra l'expoli d'obres d'art on han participat 18 països europeus i que s'ha saldat amb 75 detinguts i 3.561 peces del patrimoni cultural recuperades. Més de la meitat d'objectes arqueològics. Són dades que ha fet públics el Ministeri de l'Interior. Más de 3.500 obras de arte robadas se han recuperado gracias a la actuación policial en 18 países europeos. Se trata de la Operación Pandora, liderada por España y Chipre entre octubre y noviembre del año pasado. El Ministerio del Interior da a conocer ahora el balance de este operativo, que terminó con la detención de 75 personas. Pandora se ha centrado en el robo y el expolio cultural, así como en el tráfico ilícito de bienes culturales, tareas que contaron con el apoyo de Europol, Interpol, la UNESCO y la Organización Mundial de Aduanas. Gracias a estos organismos, las fuerzas de seguridad tuvieron la asesoría de expertos y una base de datos que registra 50.000 objetos de arte robados, algo que permitió averiguar con rapidez la procedencia ilícita de cientos de piezas. Asimismo, todas las instituciones aduaneras estaban al tanto del operativo. Durante su curso se investigaron a cerca de 50.000 personas y se inspeccionaron unos 30.000 vehículos y 50 buques. Solo en España, la Guardia Civil intervino más de 500 objetos arqueológicos en Murcia, de los que 19 habían sido robados del Museo Arqueológico. También se incautaron de más de 400 monedas de diferentes periodos y orígenes, lo que fue posible en parte gracias a la verificación de anuncios sospechosos en Internet. La campiona olímpica de bàdminton, Carolina Marín, ha rebut el Premi Xixang, que atorga la comunitat xinesa en Espanya a les persones, empreses o institucions que acosten les cultures dels dos països. Carolina Marín ha sigut premiada com millor imatge d'Espanya en Xina. La comunidad china de España entrega el premio Xishan a la campeona olímpica de bádminton Carolina Marín. Soy consciente de que el bádminton es un deporte muy popular en China y esperamos que poco a poco se vaya creando un caldo de cultivo para que lo sea también aquí en España con el apoyo de todos. Marín ha recibido el premio como mejor imagen de España en China, en un acto en el que ha sido galardonada junto a otras personas, empresas e instituciones que se han distinguido en el último año por acercar las culturas de los dos países. Celebrities, culturas, mentalidades y personas entre China y España. Después de una lesión en el hueso sacro, Carolina Marín entrena ya sin molestias y con el próximo objetivo de alcanzar la victoria en el prestigioso All England Open de bádminton. Pues el objetivo más a corto plazo que tengo es el All England, que es la primera semana de marzo, y luego también tengo como objetivos de la temporada el Campeonato de Europa y el Campeonato del Mundo. Carolina Marín es junto al tenista Rafa Nadal los dos deportistas españoles de deportes individuales más conocidos en China. Senyores, senyors, no tenim temps per a més. Ens acomiadem de vostès. Fins la pròxima cita amb el Notícies 12. Ja saben, demà la primera edició, la de les 2:30 de la vesprada, recordant les millors imatges de la Fira Internacional de Turisme. Imatges del desfile Festera Alacantí, on van participar en ocasions de 18 pobles de la província, fogueres, moros i cristians, carnes fortes, van recórrer els cèntrics carrers de la capitalista.